El que ens està dient, sí, el que ens està dient l'INE és que entre el març, l'abril i el maig del 2020 van morir a Catalunya per coronavirus 10.754 persones. I a hospitals 6.121 i a residències quasi 3.700. Vull dir que estem parlant de dades molt dures. A més, també, des de les fonts oficials de la Generalitat, el que ens diuen del Departament de Salut, que és que entre l'1 de març i el 17 de novembre d'aquest any han mort a causa de Covid-19 a Catalunya 7.137 persones usuàries de residències de gent gran. 7.137 persones. Això amb els hospitals i les residències. Els centres de salut primària, que durant mesos no se'n va parlar de la salut primària, al seu torn, potser amb algunes modificacions de manera més recent, però en general s'han mostrat fins al moment o fins bastant recentment incapaços de realitzar rastrejos sistemàtics dels fluxos de contagi i de dur a terme una estratègia sanitària preventiva que frenés la multiplicació de casos i de morts, perquè, clar, en última instància, l'objectiu no és només fer els rastrejos, que és molt important, sinó prevenir els nous contagis, no? Per no haver de seguir de fer els rastrejos, no? D'altra banda, tant la salut primària com el sistema hospitalari han vist minvada la seva capacitat de donar resposta a la pandèmia i simultàniament segueixen donant atenció a altres situacions, condicions i patologies amb els termes i amb la qualitat en què venien fent-ho fins ara. O sigui, no només dificultats per donar resposta a la pandèmia, sinó també per donar resposta a altres condicions de salut i malaltia. Algunes dades, no? Algunes qüestions. Les llistes d'espera, un problema històric a Catalunya, agreujat per les retallades del 2010, veuen incrementant el temps d'espera aquest any, el temps d'espera mitjà, entre un 50% i un 90%. Han deixat d'oferir-se serveis d'acompanyament comunitari, presencial i a vegades ni tan sols des de la distància, com la salut perinatal, els equips de pediatria de la primària han estat desbordats, i entre moltes altres situacions s'han tancat sales de part a nombrosos hospitals. També a nombroses comunitats autònomes, al final no es va consolidar a Catalunya, per exemple, es va prohibir que la dona entrés a parir acompanyada. No? Va haver d'entrar sola quan el part acompanyat ha estat una reivindicació històrica que forma part dels drets sexuals i reproductius de les dones. Jo no he tingut curs de prepart, curs de postpart, curs de lactància, grup d'alletament, tot això. Hi ha tota una fornada de noves mares, de mares que hem estat molt soles. I us poso això, us ho poso com a exemple, una perquè em toca de prop, però també o sigui, jo la maternitat i el part no ho considero una patologia, no és una malaltia, és un procés fisiològic, però és veritat que es pot complicar i també és veritat que és fruit d'unes lluites històriques, no? I a més és com... diguem, afecta un sector important de la població, diguem, no estem parlant de malalties minoritàries, no? I això és extrapolable a moltes altres situacions de salut i malaltia. Tots aquests actors del sistema social i sanitari, els hospitals, la salut primària, el sistema de salut primària, les residències, havien estat víctimes durant anys previs, com deia, a la pandèmia, de retallades i privatitzacions. I, de fet, el que ha passat en els darrers mesos és que han mostrat una musculatura delmada i clarament insuficient per donar resposta a la gravetat de la situació sanitària. Durant la crisi del 2008, de fet, Catalunya va ser on es va retallar més de despesa social, va haver una reducció de 5.000 milions d'euros, 5.538 concretament, entre el 2009 i el 2015. Es va reduir a més de 1.500 milions d'euros el pressupost sanitari, passant de 9.875 a 8.300 quasi, del 2010 al 2014. Es van tancar quiròfans, es van reduir horaris de centres d'atenció primària, es van tancar punts d'atenció primària en alguns municipis, es van deixar de cobrir baixes, es van tancar plantes hospitalàries senceres per reduir despesa de personal, us recordeu tot això?
durant la crisi. Durant aquest temps, i segons les dades del Departament de Salut, no són dades meves, la sanitat catalana va perdre 2.400 professionals sanitaris i més de 1.100 llits hospitalaris. I en l'actualitat, Catalunya és l'única comunitat autònoma a l'estat espanyol amb més llits a hospitals privats que públics. El 57% dels llits hospitalaris els tenim a hospitals privats i el 43% a públics. Mirem a Madrid, vull dir, denunciem el que està passant a Madrid i tota la gestió també austericida històrica de la sanitat pública a Madrid, però també mirem cap a casa, no? Perquè la gestió, segurament la gestió sanitària més similar a la gestió sanitària madrilenya és la catalana, en clau de retallades de drets i de recursos. Amb el cas de les residències de gent gran, aquestes també van patir una davallada de despesa pública durant el mateix període de crisi i el pressupost de la Generalitat entre el 2011 i el 2014 de residències va passar a ser de 1.500 milions a 1.370, amb la qual cosa també una disminució de recursos molt importants en residències. La taxa de cobertura a l'estat espanyol de residències està en l'actualitat per sota del recomanat per l'OMS, per l'Organització Mundial de la Salut, i això coincideix amb el fet que el 75% dels centres a Espanya, dels centres residencials, són privats i el 80% dels centres residencials a Catalunya són de titularitat privada també. Amb la qual cosa, destacar aquestes coses perquè aquest és el context amb el que ha tardat la Covid, no? Aquest és el sediment, amb el que es va trobar. I a més d'aquest domini, del sector privat, també reivindicar i visibilitzar que hi ha una gran majoria d'iniciativa mercantil amb ànim de lucre front a l'iniciativa social, perquè és veritat que el tercer sector està ubicat proveint serveis, però en el cas de les residències hi ha un clar domini del sector privat amb ànim de lucre. Al seu torn, les residències privades han comptat amb plantilles insuficients, amb condicions laborals d'alta precarietat, amb baixa o nul·la protecció, com comentàvem abans, amb el servei d'atenció a domicili, i amb rimes de treball extenuants que han posat en risc la salut de les persones treballadores i han impedit al seu torn una atenció digna i de qualitat a les persones grans residents. Amb la qual cosa, desbordament del sistema formal de salut en gran part explicat per la prèviament existent crisi de les cures i per les polítiques austericides prèvies a la crisi de la Covid. Aquests 6 elements que us he intentat desenvolupar una mica, de la cura com a treball essencial a les cuidadores com a treballadores essencials, l'agreujament del conflicte capital-vida i aquest desbordament del sistema formal de cura, m'agradaria afegir una reflexió de caràcter transversal que és, jo crec que molt important per entendre la relació establerta entre la crisi de la Covid i la prèviament existent crisi de les cures. Com deia abans, hem assistit a una revalorització, a una certa revalorització social, si més no temporal, del sistema formal de cures i particularment de la funció de la cura formal de tercer nivell especialitzada i més professionalitzada. Per exemple, ho sabem, les unitats de cures intensives dels centres hospitalaris. En forma, entre d'altres, d'agraïments i homenatges diaris als seus professionals. Durant mesos vam tenir els aplaudiments de les 8 del vespre. I un altre element que és interessant és això també s'ha manifestat amb un increment de demanda per estudiar carreres de l'àmbit de les ciències de la salut amb aquesta darrera fornada d'estudiants que els estudiants que estaven fent segon de batxillerat o que havien fet cicles formatius però que s'incorporaran a la universitat, hi ha hagut un ascens important de demanda de les professions de salut. Amb aquesta construcció d'aquestes figures heroiques, que eren els metges, que eren les infermeres, i que després es va estendre a altres perfils professionals, però que era sobretot aquesta figura dels metges i de les infermeres, sobretot.
dit això, dit aquesta heroificació, no? I aquest reconeixement com molt generalitzat, jo a vegades quan fèiem reflexions sobre aquests temes abans de l'estiu, no? Jo sempre plantejava, però per què bueno, és una altra història, si voleu podem reprendre a les reflexions o al debat, no? Però sí que sempre em va sobtar que els calguessin herois, no? Segurament va ser una forma de canalitzar la desesperança, i amb això no vull menystenir els professionals i les professionals de la salut, crec que han fet una feina impressionant, però quina pressió també els estàvem posant, no?, a sobre, i alhora, bueno, no sé, és un tema que a mi m'ha rondat molt, era com, crec que vaig sortir un parell de vegades a aplaudir, després vaig dir que se'm regira alguna cosa dins, diguem, no?, també era moltes contradiccions. En qualsevol cas, dit això, dit aquesta heroificació, aquesta visibilització, aquesta importància d'aquests sectors professionals, particularment els més professionalitzats, no?, els més formats, els menys precaris, alhora s'ha donat una gran invisibilització de la intensitat i de l'esbordament amb el que s'ha proporcionat cura a pacients de Covid-19, tant des d'espais menys heroics del sistema formal de salut, com pot ser la salut primària i la comunitària, no?, que és com menys glamurosa, com des de les llars, en aquest cas tant per part de personal contractat, que mencionàvem al començament de la meva presentació, com per part dels membres de la família, que després també hem entomat, no? Doncs hi ha molta gent que s'està morint sola a casa, no? I potser només ha tingut un familiar per agafar-los la mà, o fins i tot ni això, no? I d'aquestes persones hem parlat molt poc, trobo, i aquestes persones són encara més víctimes de la crisi de les cures per moltíssimes raons, no?, i de la pandèmia. I en aquest sentit, jo vull llançar una de les darreres reflexions, és que si volem copsar de manera rigorosa la mobilització de cura per donar resposta als estralls causats per la pandèmia, hem de llançar interrogants en aquesta heroificació dels professionals sanitaris. Hem de rascar una mica més, no? Abans us plantejava, qui té cura de les criatures confinades perquè han entrat en un contacte amb un positiu, no? Doncs no n'ha tingut cura els supermetges de la UCI, no? O no... Hi ha tota una sèrie d'actors, actius socials, sobretot, que estan aguantant això, no?, que ho estan sostenint. Qui ha proporcionat i segueix proporcionant cura a les persones que no acaben ingressades als hospitals perquè els símptomes no eren i no són suficientment greus, però que s'han trobat malaltes i que s'han trobat molt malament, que han acompanyat aquestes persones quan sovint la recuperació ha dut setmanes, si no mesos, o quan han patit i pateixen durant llargs períodes de temps o de manera permanent efectes secundaris o seqüeles de la Covid, que potser no estan tan visibilitzats, com per exemple de caràcter neurològic, de caràcter dermatològic, de caràcter ginecològic. Però persones que s'han passat malaltes mesos i que la PCR, si els hi feien, perquè al començament no els hi feien perquè no estaven prou greus, donava negativa i que ningú en tenia res, no? Qui ha tingut cura d'aquestes persones? Els supermetges de la UCI no, no? Amb tot el respecte cap als supermetges de la UCI, de veritat. Qui ha garantit mitjançant la cura quotidiana en un context d'aïllament domiciliari que aquestes persones es recuperaven i tornaven a ser productives? Han reconegut o reconeixen el sector públic i el sector empresarial aquestes situacions de forma de drets, de permisos, de llicències, de prestacions? Sabem que no. O si ho fan d'estrangis, no? Qui ha acompanyat, com us deia, les persones que han mort i que moren a les seves llars? Perquè també ha mort gent a les seves llars. De fet, permeteu-me, com no anem malament de temps, que us digui les persones que, segons l'Institut Nacional d'Estadística, han mort a les seves llars entre març, abril i maig del 2020 van morir a les seves llars a tot l'estat espanyol per Covid-19 2.478 persones. 2.478. Qui ha acompanyat aquestes persones? Hi havia algú per acompanyar-les? I qui els hi hagi acompanyat, si hi havia algú, ha tingut suport? I en el cas de Catalunya estem parlant de
Disculpeu, tinc aquí 520. O sigui que Déu-n'hi-do. Torno a obrir aquesta finestra. Disculpeu, és que tinc l'estranya mania de tenir moltes finestres obertes alhora i llavors m'acabo perdent una mica aquí. I també, no sé si tindrem mai resposta a aquesta pregunta, però quanta gent ha mort a la seva llar perquè el sistema sanitari no ha pogut donar resposta a tota la pressió rebuda com a resultat de la pandèmia? Tota la gent que s'havia de quedar a casa, tota la gent que es va quedar a casa s'havia de quedar a casa, per no parlar dels protocols, dels esborranys de protocols i de protocols que van ordenar que no es fessin derivacions a les residències de gent gran als hospitals. Qui ha buscat maneres de donar suport, acompanyament i afecte per vies telemàtiques a les persones ingressades a les unitats de cures intensives, no? O a les persones també, a les persones grans que porten mesos confinades a centres residencials, perquè no oblidem que moltíssimes residències segueixen confinades i que molta gent gran no passarà el Nadal a casa, ja no amb un nucli convivencial o dos nuclis convivencials o tres, amb ningú. Bueno, el seu nucli convivencial seran els seus companys de residència. Estem parlant de persones que les persones grans que estan a les residències solen ser les persones en situació de més vulnerabilitat i que moltes d'elles tenen demència i que en molts casos estem parlant no només de que serà el seu últim Nadal, sinó que aquesta situació de confinament perllongat està empitjorant la seva condició de manera accelerada, no? Per què us dic tot això? Perquè amb aquesta reflexió transversal el que em referia era que m'agradaria visibilitzar que des del març del 2020, des d'aquest mes de març passat, hem assistit, en definitiva, a una visibilització molt parcial i molt incompleta de la importància de la cura. Hem vist una visibilització, com deia, centrada en la cura formal, professional i altament especialitzada, on el percentatge, per exemple, de dones, persones migrants, treballadores precàries, és molt menor en comparació amb la resta de sectors de cura, no? Com hem vist al començament, amb la cura domiciliària, per exemple. I això malgrat que, en general, el sistema formal de salut únicament ofereix el 10%, a nivell general, únicament ofereix un 10% de la cura necessària a la nostra societat. És a dir, un 90% de la cura necessària és proveïda per part de cuidadores informals. Ja sigui de manera no remunerada o contractades amb el mercat negre, d'acord? Amb l'economia informal. Amb aquesta reflexió no pretenc restar mèrit a totes les professionals del sistema de salut, insisteixo, que s'han dedicat en cos i ànima des de l'esclat de la pandèmia a tenir cura de persones i a salvar vides. El que vull plantejar és que invisibilitzant les quantitats massives de cura mobilitzades fora del sistema formal de cures, tant al públic com al privat, en gran mesura, com deia, realitzada per dones per poca o per nul·la remuneració, reprodueix el perill de presentar una fotografia esbiaixada tant dels impactes de la pandèmia com de les respostes generades per fer-hi front. I també reprodueix l'error en el que, com us plantejava, incorren tant les ciències socials com les polítiques públiques, d'ignorar que més enllà de la necessitat de tenir sistemes socials i sanitaris robustos per garantir el benestar de la població, sistemes públics, i amb el paper del sector privat que hagi de tenir, però em refereixo a sistemes socials i sanitaris públics robustos, sense la cura invisible, altruista i ignorada de milions de persones, més sovint que no dones, tant el sistema formal de cures com el sistema socioeconòmic, amb el seu conjunt, s'ensorren. És a dir, el que està sostenint tot és aquesta cura no remunerada, altruista, invisible i molt negligida i menyspreuada a nivell social, no? Malgrat que des del feminisme, no? I amb això ja vaig tancant, venim insistint des de fa molt temps en aquest punt, no? Amb aquesta importància d'aquesta cura informal. El que posa de manifest, la resposta política a la crisi de la Covid és que vam arribar-hi en aquesta crisi sense haver pres aquesta lliçó,
i sembla que continuem navegant la crisi de la pandèmia sense la pres. Veurem què passa amb els darrers mesos i en qualsevol cas debats, no? I espais com aquest de debat i de reflexió poden ajudar a visibilitzar el que des de la política pública i la ciència econòmica s'entesten, no? En mantenir invisibilitzat. I tenia altres qüestions que us volia comentar, però havien quedat de parlar fins a i 40 i perquè plantegen temes de polítiques públiques i tal, però potser és quelcom que pot sortir amb el debat. Així que, si us sembla, ho deixo aquí de moment i us agraeixo l'escolta perquè Déu-n'hi-do l'estona que porto parlant.